Guillem Jou ha estat notícia aquesta setmana perquè el capità del Baxi Manresa deixa la disciplina del club manresà. Una notícia doncs, que no sé si ha agafat per sorpresa, no crec que no, però en tot cas sí que deixa un buit entre l'afició i dintre del club perquè Guillem Jou és un jugador doncs, que fins ara ha estat implicadíssim en la vida social, en la vida esportiva i en la vida del Baxi Manresa. Guillem, què tal, com estàs? Bé, molt bé. Bueno, primer de tot, el Guillem l'ha enganxat per sorpresa, no continua amb el Baxi Manresa? No m'ha enganxat per sorpresa perquè ja veient com anava tota la temporada i els feedbacks que jo podia entreveure no m'ha sorprès, simplement una decisió del club, l'accepto i per nous reptes. Clar, ara tothom em preguntava, o tothom es va preguntant, i Guillem Jou on marxa? Amb qui va? De moment, ara a veure com acaba la Lliga, que primer encara han de jugar a la final, i a partir d'aquí començarem a veure quines opcions hi ha i a intentar trobar la millor opció tant a nivell esportiu com econòmic. Per tant, no sé si tens ofertes de clubs ACB o d'altres clubs o ara no és moment tampoc de parlar-ne. De moment ara no és moment de parlar-ne perquè primer volia tancar aquesta etapa, parlar amb el club, acabar com hem acabat, amb agraïments a tothom que m'ha ajudat i a partir d'ara, a partir d'avui mateix ja, a buscar quina serà la propera aventura. El vídeo era emotiu, Hi havia emoció allà, Sí, hi havia emoció perquè al final, com han sigut molts anys aquí, molts records, molts moments, i com m'he repetit, i repetiré segurament en tota aquesta entrevista, només volia fer un vídeo d'agraïment a totes les persones del club que han estat a dintre, que han estat a fora, que m'han ajudat, aficionats, a tothom que hagi tingut un moment per ajudar-me a ser millor jugador, inclús a ser millor persona, o ajudar-me en l'àmbit que sigui, els hi volia agrair. Guillem, la temporada amb les lesions ja fa un temps, des d'aquella lesió a Gran Canària, doncs has tingut uns anys una mica difícils, però ara ja físicament estàs bé, no? Sí, físicament estic bé. Aquest any, per sort, només vaig tenir a pretemporada una petita molèstia al quàdriceps i després a la parada de Ventanas al novembre vaig haver de parar unes 3 setmanes per l'isquio, però tot l'any he estat bé, cada cop em sentia millor i bé, estic bé, acaba la temporada molt bé. Clar, però se't deu haver fet dura, no? Molts dies sortir, no entrant, diguéssim, a les convocatòries, sense poder jugar. Això amb un jugador professional i que sent tant el Baxi Manresa, m'imagino que fàcil no era. No ha estat fàcil al final, necessitava molts moments de treballar mentalment per intentar entrenar al màxim, esperar que arribés l'oportunitat i quan arribés intentar-la aprofitar. I l'has aprofitat, no? Cada vegada que has tingut l'oportunitat, allà has estat. No ho sé, jo crec que sí, jo estic molt content amb el meu rendiment de la temporada, es va com va, però ja et dic, jo estic molt content amb el meu rendiment i he intentat donar-ho tot, com sempre ho he fet, i va com va a vegades. I quan a un jugador professional li diuen, ara això amb el bàsquet no passava tant, ara últimament amb les plantilles llargues ja acostuma a passar una mica més, no? Però, no sé quan us avisen de les convocatòries o no, però en el moment que veus que no estàs convocat, això per un jugador professional deu ser dur, no? Sí, és dur, perquè al final tu et prepares tota la setmana o els dies d'entreno per intentar, quan arriba el partit, poder jugar i després és com que no pots fer la teva feina, però en tot moment sabíem que seríem 13-14 jugadors i que alguns haurien d'anar descartats i t'intentes fer la idea, però el moment que al final t'ho diuen fa ràbia, però ja et dic, intentar, quan passava aquestes coses, intentar estar el més fred mentalment per seguir treballant i esperar que arribés l'oportunitat. Guillem, aquest matí quan estava preparant o pensant en què li preguntaria al Guillem Jou, a mi se m'acudiu, em venia al cap que penso que de vegades ets un jugador, no sé, diria massa poc mediàtic, és a dir, els teus rendiments són molt alts, perquè sempre, sobretot, per exemple, rebot en atac, estadístiques espectaculars, tot i la teva alçada. En defensa, boníssim. Però, clar, no surts mai al highlight. I, en canvi, els teus números són molt bons. Això, per un jugador professional, també té importància, o, diguéssim, que més enllà de sortir o no sortir als highlights, la gent del vostre entorn ja sap de què estem parlant. Hi ha jugadors que els importa més, a mi principalment no és, evidentment, si fas moltes vegades espectaculars als highlights, a tothom li fa il·lusió, però no és una cosa que em preocupi, simplement jo quan jugo intento donar-ho tot, aportar el màxim a l'equip, ajudar que l'equip guanyi, i si surto a highlights, perfecte, i si ajudo a l'equip a guanyar, estic satisfet i em quedo amb això, la veritat. Ser més mediàtic o menys m'agrada passar desapercebut, ajudar a l'equip amb el màxim que pugui i sobretot que la gent de dintre, dels mateixos companys,
valorin la meva feina perquè sàpiguen que estic allà. La gent de fora, externa, pues, tothom vol veure els highlights i tothom vol veure les coses maques, però al final al bàsquet hi ha moltes més coses que no només highlights, i perquè un equip funcioni pues, cadascú ha de portar el seu carnet que li toca en el rol que li toca, o sigui, per això no és una cosa que em preocupi ni m'importi, la veritat. Però t'ho preguntaré d'una altra manera, és a dir, quan surts molt dels highlights, després a l'hora del teu representant buscar equips i coses d'aquestes, pot afectar en els calarons i les passatones al final de temporada o no? Bueno, afecta perquè si tu fas 20 punts de mitjana, pues, els que es paguen són els punts i et pagaran més diners. A partir dels highlights, com t'he repetit, al final els highlights són entre cometes pels aficionats, no? per la gent més exterior. Entenc i penso, no? Pues que la gent que està dintre el món pues, sap perfectament quins jugadors vol tenir el seu equip, com els vol fer encaixar, i després si tothom fes 20 punts crec que no seria normal, perquè al final algú ha de fer altres coses. Si tothom fa 20 punts... Però no sé si tothom agafa els rebots que tu agafes en atac, Sí, però bueno, cadascú, com he dit, cadascú té les seves virtuts, les seves facetes. No és simplement de donar mèrit a ningú ni desmereixer ningú, cadascú aporta el seu, i a partir d'aquí pues, hi ha els clubs, directors esportius, entrenadors, pues, valoren què volen, què no volen, quines modificacions volen fer a la seva plantilla, i a partir d'aquí, ja et dic, els highlights, els 20 punts i tot, pues, com tampoc he sigut mai de ficar 20 punts per partit, no crec que ho sigui ara tampoc, o sigui que jo, ja et dic, intentaré sempre fer el que puc, el que aportar al màxim, i després, pues, si més punts, més rebots, més defensa, més faltes, més el que sigui, pues, intentar ajudar l'equip a guanyar, i em quedo amb això, intentar ajudar l'equip a guanyar, perquè al final, si tu guanyes, al final, com més guanyis l'equip, millors ofertes tindràs. Pots fer que no pas fer 20 punts i guanyar 2 partits, al final pues, l'equip no l'has ajudat a guanyar. El teu amic Dani Pérez et va deixar pels núvols, Bueno, perquè som, com has dit tu, amic Dani Pérez. Escolta'm una cosa, però independentment d'això, el que sí és cert és que a la que ha sortit el teu nom que deixa el Baxi Manresa, l'allau d'escrits a les xarxes socials de gent que ha treballat amb tu, jugadors del Manresa que encara estan en actiu, entrenadors, preparadors físics, ha estat una allau molt bèstia. Jo no he vist gaires vegades l'allau de crítica positiva de la gent que treballa amb tu. M'imagino que això deu dir molt també de la feina que tu fas a dintre d'un vestidor, no? Bueno, ja molt agraït, no?, per tots aquests missatges que he rebut positius, per comentaris, no?, pues, ja et dic, molt agraït, moltes gràcies per totes les crítiques positives, no?, que has dit tu. Però segur que no és casualitat, Bueno, hi ha un entrenador que és molt bo que diu que no ha de córrer per casualitat, no? O sigui que, no ho sé, però no sé, com he dit una mica, no? Cadascú intenta portar sempre el que pot, però em quedo amb això positiu, no?, de que molts companys i gent que ha estat al meu voltant durant tots aquests anys pues, tingui aquestes bones paraules cap a mi, pues, em reforça i m'ajuda molt per seguir sent com soc, que tampoc no canviaria encara tingués crítiques negatives, però molt content de rebre tots aquests missatges, perquè al final, quan et parlen i diuen coses bones de tu, pues, a tothom li agrada i molt agraït. Guillem, tu has exercit a més de capità amb tot això, no? És a dir, tu a la que arribava un nom, sabies que arribava un estranger, tu i la teva parella us posàveu en contacte amb ells. No sé si és la feina que et tocava com a capità o és una cosa que et sortia de natural, perquè jo sé que això ha estat molt important en els últims anys per la cohesió dels equips, que no sempre és fàcil la cohesió, no? És una cosa que cadascú suposo fa de capità o es pren la forma de ser de capità com vol, simplement no hagués sigut capità i hagués sigut un altre, només pels anys que portava aquí, no? Per com conec la ciutat i el club, pues, crec que havien de saber, no?, que hi havia algú aquí que si els podia ajudar amb qualsevol cosa, pues, aquí estava i intentava pues, que es sentissin el millor possible quan arribessin, sobretot al principi, que crec que és bastant complicat. Escolta'm, com això és gravat, jo et deixo en algunes preguntes, si després les hem de tallar, les tallem, Però m'agradaria saber algunes interioritats, a veure si es poden explicar. Per exemple, aquella temporada de Bilbao, de la final de Bilbao, el grup va acabar molt cohesionat. Però no era un grup fàcil, no? Els locals vau haver de treballar molt, perquè hi hagués cohesió. Vam haver de treballar molt, és una mica el que et dic, no és treballar, simplement cadascú és com a persona, i al final a un equip hi ha moltes persones i moltes personalitats diferents. Els que sempre hem estat aquí, no? En aquell, diguéssim, el Dani Garcia, el Rafa quan estava, el Dani Pérez, jo, d'aquella temporada parlo, érem una manera de fer i volíem el millor per tothom que sentis còmode. Però vau haver de posar pegamento, Bueno, vam haver de ficar pegamento, també va ajudar molt a l'Ian Kubasima, perquè ja et dic, són coses que al final són persones com ets, cadascú dirà unes coses diferents,
Evidentment van venir diferents personalitats, doncs, vam començar la temporada, també hi havia un entrenador amb la seva personalitat, no? que tot això doncs, comporta una feina, i al principi no tot sempre pot sortir a la primera. Simplement el que et dic, doncs, tant el Rafa, el Dani Garcia, el Dani Pérez, el Ian Cuba com jo, doncs, intentàvem, doncs, que portàvem més anys aquí, doncs, intentar normalitzar-ho tot, ajudar a tothom que es sentís còmode, a gust, i a mica que passen la temporada, no? Doncs, cadascú es va sentint més còmode, es va sentint més integrat al grup, i clar, i comences a guanyar, i després això ja no hi ha qui ho pari. Perquè els jugadors, quan arriben a Manresa, especialment els estrangers, se sorprenen quan veuen aquell pavelló petit, que fa tanta calor quan arriben al mes de setembre, amb aquelles samarretes que indiquen que allà hi ha hagut molta història però el pavelló continua sent vell. No sé si se sorprenen molt o no, malgrat els hi hagin explicat. No sé, simplement jo crec que ells, ja un cop fitxen aquí, i els hi parlen de l'ambient que hi ha al Congost, suposo que qualsevol persona, si ara anés a jugar a un altre lloc, no, intentaria buscar imatges, vídeos de com és la pista, de com van, què fan, no? Una mica, i jo crec que potser sorprenen perquè es pensen que serà més gran del que és, però no, un cop ja, i si no també ja els expliquem una mica com funciona l'ambient del pavelló i com es viu un partit de local. El Guillem Jou té una particularitat a la Lliga ACB, que jo no sé si n'hi ha gaires com tu, però un jugador professional de bàsquet de la Lliga ACB que fins ara no ha estat nòmada. Això com ho vius i com et planteges el teu nou futur, que probablement se'n va cap al nomadisme? Pues el plantejo igual que fins ara, evidentment és diferent, no? Perquè has d'anar a una altra ciutat, a un altre club, situacions noves, però bueno, amb il·lusió, amb ganes, pels nous reptes que vinguin, i ja t'he dit com abans, pues, aportar el màxim en el club que vagi i a donar tot per aquella samarreta. M'imagino que un cop tancada aquesta etapa, en el fons, el que ve és molta il·lusió, no? Sí, molta il·lusió. Al final, com he dit abans, estic molt agraït per tot el que he viscut aquí, però bueno, ja la que em van comunicar que no seguia aquí, doncs ja havia de tancar etapa i començar a pensar en coses noves, perquè al final, si anem sempre pensant en el passat, doncs no ens aportarà coses noves, no ens aportarà res positiu, i ja està ara a partir d'ara. Agrair molt a tot el Manresa i començar a buscar el nou repte. Doncs esperem que arribi ràpid. Clar, jo hi ha coses... He intentat parlar de la teva personalitat i una mica també doncs, el que està dient les xarxes, però jo crec que també t'he de dir que... Home, no sé si està bé que ho digui en aquesta entrevista o no, però ho diré. De fet, tu ets un jugador molt important perquè sí que generes cohesió. És a dir, jo puc explicar, per exemple, la meva experiència, no? Quan viatjo i us vaig seguint, de vegades en pavellons que són viatges no sempre fàcils, ostres, doncs els jugadors de vegades quan em veuen fan una salutació, sovint no em veuen, però tu sempre llences un somriure. Clar, això, jo deixa'm que t'ho digui, això és molt important. No sé, quan estàs sol allà, jo què sé, a Lituània, no? Aquell somriure, i em sembla que una mica és el que t'acompanya, no? Amb la teva manera de ser i que m'imagino que tothom t'agraeix. Bueno, és una mica educació, no sé com... Jo t'ho agraeixo molt, Simplement és una mica d'educació, no? O una educació, simplement, com has dit tu, la personalitat, la manera de ser. Si amb nosaltres que tenim una relació propera, perquè al final a tots els viatges, viatjar molts cops amb nosaltres, o gent d'oficines mateix, o del club, no? Pues, si són persones que tu hi tractes a dia a dia, que estàs, pues, no que menys no que saludar, com està, tot bé, i ja està, no cal tampoc tenir una gran conversa, no? Simplement, pues, un hola, què tal, tot bé, i ja està. Per mi són coses naturals i bàsiques, no?, d'una persona que ha de conviure en societat, diguéssim. Jo et diria que més enllà de l'hola i com estàs i el molt bé, el més i el que trobarem a faltar, i això ho he parlat amb companys periodistes, és el teu somriure, aquella mirada i aquell gest, que això sí que és totalment natural i que ajuda molt més segurament del que tu mateix et pots imaginar. Guillem, moltes gràcies per atendre una vegada més el ganxo i no sé, que tinguis molts èxits, tinc moltes ganes de narrar partits on estigui jugant el Guillem Jou a màxim nivell. Moltes gràcies i també desitjar-vos molts èxits, que seguiu així acompanyant l'equip i sempre apoyeu l'equip i el club.